Barcelona, diumenge 26 de gener de 1939. A las 4:30 de la tarde del día de hoy han sido tomados la Generalidad y el Ayuntamiento por el capitán de la Legión del Cuerpo del Ejército Marroquí, Víctor Felipe Martínez. És l'acte de presa de possessió de l'Ajuntament a mans dels militars colpistes, exposada a l'Arxiu Contemporani amb d'altres documents fins al 30 d'abril. L'endemà de l'ocupació és nomenat edit per Franco l'industrial Miquel Mateu i Pla com a alcalde del primer consistori franquista, un càrrec que ocuparà fins al 1945, l'època més cruenta i repressora. Organitza l'Ajuntament d'acord amb els criteris que hi havia de Madrid i de la dictadura, és a dir, és totalment imposat. No hi ha democràcia, no hi ha llibertat, és un ajuntament totalment de tecnòcrates. Les depuracions als republicans i catalanistes és una constant a partir d'aquell 1939. Una prova de la dissort que corren molts el trobem amb aquesta sentència de mort al funcionari de l'Ajuntament Domènec Latorre i Soler. Els militars el jutgen i executen per haver participat en publicacions catalanistes. S'acaba una etapa en la qual doncs, la ciutat i tot el país experimenta un gran progrés i a partir de llavors el que es pretén és que Barcelona sigui una ciutat de províncies. Amb tot això, amb la gran repressió, és una de les pitjors etapes viscudes en l'època contemporània. Hi ha una presència dels amics del règim, que són els feixismes d'Itàlia i els nazismes. I això fa que a la ciutat hi hagi presències de l'esvàstica a molts edificis perquè se celebren diferents actes. El dictador va desfilar pels carrers de la ciutat 3 setmanes després de l'ocupació. La guerra, però, no acabaria oficialment fins l'1 d'abril. Documentació com aquesta, bona part inèdita, es mostrarà en l'exposició central Barcelona en postguerra al Castell de Montjuïc del 2 de març al 30 de juny. Al llarg d'un any s'haurà acostat als barcelonins la memòria històrica documental d'un període gris i fosc.